Aquest dilluns sí que es va acordar, en el marc d'aquesta reunió entre partits, que la decisió que s'ha de prendre el 15 de gener sigui la decisió definitiva. Eh? Tant si es decideix que es concorre eleccions el 14 de febrer, com si es decideix doncs, que es posposen les eleccions, eh, s'ajornen les eleccions del 14 de febrer. A partir d'aquí, la voluntat de tots els partits polítics és que la decisió que es prengui aquest divendres sigui la que ja no es mogui, i per tant doncs, ja no ens fem enrere en aquest sentit. Nosaltres treballarem perquè hi hagi consens, la voluntat del govern és que hi hagi consens en aquesta presa de decisions eh? i per tant doncs, per això volem traslladar tota la informació de què disposem per tal que la decisió es prengui de manera consensuada eh, entre totes les formacions polítiques. Òbviament, doncs, que si no hi ha un consens absolut, doncs la, la decisió final li pertoca prendre-la al govern, doncs, com també les van prendre el govern del País Basc i de Galícia en el seu moment. Jo no sé què passarà el dia 29 de gener perquè no tinc una bola de vidre per veure el futur, però les dades en aquests moments ens fan pensar que el 29 de gener no estarem massa millor que ara, si es acabés decidint en el marc de la mesa de partits que hi hagués la necessitat d'un ajornament electoral, doncs probablement el que hauríem de fer és garantir d'alguna manera que la data que es fixés, la nova data que es fixés per la celebració de les eleccions, doncs fos una data en què garantíssim doncs, que precisament, diguem que l'onada la, la, en la que ens trobem ara, doncs ja n'és una miqueta de baixada.